Els nascuts fora de Catalunya es volen involucrar en el procés cap a la independència. Això ha dit el president dels altres andalusos, Lluís Cabrera, aquest dijous a la Garriga. Convidat per la secció local de l'ANC, Cabrera ha destacat que no es pot estar en contra d'un moviment cívic com aquest i ha criticat els que busquen atiar el conflicte entre les comunitats que viuen a Catalunya. Pinxarà en hueso seguro, no tindrà cap tipus d'incidència. I això ja ho estan fent els partits que estan en contra de la consulta, perquè, i és molt curiós que no se sigui demòcrata de veritat. Un demòcrata, sense cap adjectiu, si és demòcrata, ha d'estar a favor de la consulta. Cabrera, que fa 50 anys que viu a Catalunya, ha demanat que no es trepitgi la identitat catalana i ha recordat que ells van agafar el nom precisament de l'obra Els altres catalans, de Paco Candel, pel seu missatge d'integració. Les coses s'han de fer de forma molt civilitzada i amb molta calma i amb molta força, però alhora sense cap tipus de ni crear odi, ni crear enfrontaments i conflictes. Cabrera també ha criticat que sota el paraigua d'algunes entitats regionals s'amaguin interessos que no són culturals, sinó de caire polític.